Hola, benvinguda, benvingut. Soc la Laia. Avui em trobo a l'exterior. Fa un dia assolellat preciós. Falta per aquesta pràctica, si ho vols, són un parell de blocs i una màrfega, però si no tens cap de les dues coses no passa res, pots fer la pràctica sense res en absolut o pots posar-te creativa i agafar un pot de llenties per substituir els blocs i trobar una altra superfície doncs, que sigui més estable per poder fer la pràctica. Començarem amb la postura de Sukhasana, que és la postura així, assegudes amb les cames creuades o també et pots asseure de qualsevol altra manera que t'agradi i dona't un moment per moure el cap d'un costat a l'altre. Si vols, pots moure una mica les espatlles, també. A poc, arribant aquí i ara, baixant la mirada cap al terra o tancant els ulls per fer unes respiracions juntes. Inhala pel nas. I exhala per la boca. Inhala pel nas. Exhala per la boca. Una vegada més, inhala. I exhala. Retorna a una respiració natural i deixa't observar com s'expandeix l'aire quan inhales, com es contrau el teu cos lleugerament quan exhales. Observa les sensacions que notes al teu cos físic i dona't permís per ser tal i com ets aquí i ara. No has de canviar res, no has de millorar res. La intenció és conèixer-te una mica més tal com ets. I des d'aquí moure't, respirar, crear. Inhala profundament. I exhala completament. Inhala, posa els braços cap als costats i cap amunt. Entrellaça les mans i gira els palmells de les mans cap al sostre o cap al cel, estirant els costats del cos. I a l'exhalar, mou-te una mica cap a la dreta, obrint el costat esquerre del cos, potser mires cap a l'esquerra. Tornant al centre, inhala. I a l'exhalar, du el cos cap a l'altre costat. Torna al centre, inhala. I a l'exhalar, du les mans als genolls. Inhala, porta les espatlles cap a les orelles. I exhala, porta-les cap endarrere i cap avall. Dos cops més, inhala, espatlles cap amunt, cap a les orelles. I exhala cap endarrere i cap avall. Una vegada més, inhala. I exhala. Inhala els braços cap als costats i cap amunt, uneix els palmells. I exhala, du les mans a davant del cor. Baixa la mirada o tanca els ulls, observa com et sents. I dona aquest instant, si ho vols, per crear una intenció per la teva pràctica. I el que vull dir amb això és, què és el que t'ha dut a practicar avui? Per què has decidit agafar la màrfega, engegar aquest vídeo i moure't. Respira pel nas, inhala. I exhala. Obre els ulls, abaixa les mans i a poc és a la postura de la taula. La postura de la taula ens posarem de genolls i du les mans al terra, a sota de les espatlles. I a poc comença a moure els malucs d'un costat a l'altre, mou les espatlles, mou el coll, inhala. I exhala. Una respiració més, inhala. I exhala. Canvia el pes del cos a poc cap endavant, creant una diagonal. I a l'exhalar flexiona els colzes i baixa el pit cap al terra. Mantingues les mans a sota les espatlles i els colzes cap endarrere. I a l'inhalar a poc eleva el pit. Mirant d'un costat a l'altre, per damunt d'una espatlla i després de l'altra. Una vegada més, si vols, pots moure els malucs. I després, a poc, torna a baixar. Fes un coixí amb les teves mans i baixa el front a les mans. Si vols, aquí pots flexionar els genolls i moure les cames d'un cantó a l'altre un moment, inhalant i exhalant. Inhala
I exhala. Extén les cames al teu darrere, du les mans una vegada més a sota de les espatlles i a l'inhalar torna a elevar el pit per la postura de la cobra. I a l'exhalar du els malucs cap endarrere, mou les mans una mica cap endarrere i torna a trobar la postura de la taula. Inhala, du la cama dreta cap endarrere i a l'exhalar du el genoll dret cap al pit i porta el cap cap a baix, cap al genoll. Inhala, extén una vegada més i exhala genoll cap al pit. Inhala, extén la cama dreta al teu darrere i exhala genoll dret cap al pit i aquest cop du el peu entre les mans. Poder agafes el turmell amb la teva mà i el portes una mica més endavant. I si tens blocs, els pots dur al costat del peu dret i elevar el pit des d'aquí, o també pots dur totes dues mans al genoll dret i elevar el pit des d'aquí. Respira. Una respiració més, inhala. I a l'exhalar, torna a baixar les mans als blocs, cama dreta al costat de l'esquerra, mou els malucs d'un costat a l'altre, inhalant i exhalant. Atura el moviment. I a la propera inhalació, du la cama esquerra cap endarrere. I a l'exhalar, genoll cap al pit. Inhala, extén la cama endarrere, allarga la columna i exhala, genoll cap al pit. Inhala, extén la cama esquerra al darrere. Exhala, genoll al pit, peu esquerre entre les mans, mantenint les mans al terra o als blocs, o si ho vols, dur totes dues mans al genoll esquerre i eleva el pit. Prem el peu esquerre ben fort cap a la terra per donar-te una mica més d'estabilitat. Inhala profundament. I a l'exhalar, baixa totes dues mans als blocs. Aquesta vegada, du els dits del peu dret a terra, aixeca el genoll dret del terra, inhala, i a l'exhalar fes un pas o uns quants fins que arribis al cap de damunt de l'estoreta. Du les mans als blocs, al terra, a les cames, inhala, allarga la columna. I a l'exhalar flexiona els genolls, relaxa l'abdomen damunt de les cuixes i relaxa el cap. Dóna't un moment aquí per moure't una mica d'un costat a l'altre, gronxant-te, o endavant i endarrere. Si ho prefereixes, et pots quedar quieta també. Inhala pel nas. I exhala per nas o per la boca. Una vegada més, inhala. I exhala. Prem el terra amb tots dos peus i a l'inhalar du els braços cap als costats i cap amunt, on és les palmes de les mans. I a l'exhalar torna a flexionar, mans cap als blocs o cap al terra i relaxa el cap. Inhala, allarga la columna. I exhala, du el peu esquerre cap endavant. Si vols pots baixar el genoll o el pots deixar elevat. I des d'aquí pots dur les mans a la cama dreta i aixecar el pit, o si ho vols et pots quedar amb les mans donant suport. Inhala. I a l'exhalar, mans al terra o als blocs, peu esquerre endavant. Inhala, allarga la columna. I exhala, flexiona i relaxa el cap. Braços cap als costats i cap amunt, inhala, extén. I exhala una vegada més, torna a portar-ho tot cap avall, relaxant el cap. Inhala, allarga la columna. Exhala, peu dret cap endarrere aquest cop. Si vols pots baixar el genoll o mantenir-lo elevat. Trobant equilibri o a poc, portant les mans a la cuixa esquerra i elevant el cos. Inhala. I a l'exhalar, aquest cop du les mans al terra i porta el peu esquerre al costat del dret, a la postura de la planxa. Baixa els genolls al terra, inhala, i a l'exhalar a poc baixa el pit. Mans a sota de les espatlles, inhala, eleva el pit del terra i exhala malucs cap endarrere. Et pots quedar una vegada més a la postura de la taula, o si ho vols, dits dels peus del terra i eleva els malucs cap endarrere i cap amunt per la postura del gos de cap per avall. Respira aquí un moment, notant la força del teu cos, la teva respiració, recordant per què has decidit practicar avui. Una respiració més, inhala. I exhala. Comença a dur la cama dreta cap al sostre o cap al cel. I a l'exhalar, genoll dret cap al pit, canvia el pes del cos endavant, du el peu dret entre totes dues mans. I et pots quedar aquí, una vegada més pots dur les mans a la cuixa dreta i elevar el cos, o si vols pots pujar els braços al costat de les orelles. Inhala. I exhala, mans al terra, cama dreta al costat de l'esquerra, per la postura de la planxa, inhala aquí. I exhala, baixa els genolls, el pit i la barbeta al terra. Inhala, eleva el pit del terra.
I exhala dolç malucs endarrere per la postura de la taula o del gos de cap per avall. Inhala pel nas. I exhala per la boca. Una respiració més, inhala. I exhala. Cama esquerra cap endarrere i cap amunt, inhala. I a l'exhalar, genoll esquerre al pit, peu esquerre entre les mans. I una vegada més pots decidir on vas des d'aquí. Potser et mantens amb les mans al terra o les mans a la cuixa o braços cap amunt. Una respiració més, inhala. I exhala, mans al terra, cama esquerra al costat de la dreta, planxa, inhala. I exhala, aquesta vegada, si ho vols, potser baixes amb el cos sencer. Inhala, eleva el pit. I exhala, du els genolls al terra, ajunta els dits grossos dels peus i vine a la postura del nen. Potser el front arriba a terra, potser fa servir un bloc. Però dona't un moment per notar l'energia, com es mou, com canvia, com evoluciona. Observa si el que vols és moure't o estar-te quiet. L'espai que pots crear amb la teva respiració, amb la teva presència. Una respiració més, inhala. I exhala. Torna a la postura de la taula o a la postura del gos de cap per avall. Inhala, du la cama dreta cap al cel. Exhala, genoll dret cap al pit. Peu dret entre les mans. Aquesta vegada genoll esquerre torna a baixar a terra. Si tens els blocs, potser els dus als costats del peu dret. Eleva el cor, inhala. I a l'exhalar, du els malucs cap endarrere i extén una mica la cama dreta. Inhala, torna endavant, eleva el pit. I exhala, extén la cama dreta, du els malucs endarrere. Una vegada més, inhala. I exhala. Inhala, torna a l'estocada baixa, eleva el cor. I des d'aquí, mou el peu dret cap a l'esquerra. I a poc a poc baixa el genoll en diagonal cap al terra, extenent la cama esquerra una mica més endarrere. I si vols et pots quedar aquí amb les mans al terra o els blocs elevant el pit. O si vols pots començar a dur els blocs cap a la dreta i fer una torsió cap a la dreta. Una respiració més. I a poc, tornant al centre. Du els dits del peu esquerre al terra, eleva el genoll, inhala, cama dreta al costat de l'esquerra, gos de cap per avall. Inhala pel nas i exhala per la boca. Inhala, eleva la cama esquerra cap al sostre. Exhala, peu esquerre entre les mans, genoll dret al terra. I a poc, trobant l'estocada baixa, inhala. I a l'exhala, extén la cama esquerra tant com vulguis. I inhala, du el peu pla al terra, flexiona el genoll, eleva el pit. I exhala, extén la cama. Una vegada més. I aquesta vegada, al flexionar el genoll, comença a moure el peu esquerre a poc a poc cap a la dreta. Du la cama esquerra cap al terra, el genoll esquerre cap al terra. I a poc extén la cama dreta darrere teu. Mantén el pit elevat, mirant endavant, o si ho vols, comença a dur les mans una mica cap a l'esquerra i nota que m'he endut els blocs perquè així em dona una mica més de llargada als braços. Una respiració més aquí, inhala. I a l'exhalar, torna al centre i aquesta vegada dur el maluc esquerre cap al terra i dur la cama dreta cap al davant. Ara des d'aquí du tots dos peus al teu davant. Pots mantenir les mans a darrere dels genolls i aixecar el pit. També pots dur les mans al terra al teu darrere i mantenir-te aquí, començant a fer servir els abdominals. O si ho vols, pots començar a elevar un peu o tots dos. Les mans poden mantenir-se darrere dels genolls per ajudar una mica o també les pots deixar flotar. Un parell de respiracions més, siguis on siguis, inhala. Exhala. Una més, inhala. I a l'exhalar, du les plantes dels peus més o menys juntes, comença a separar els genolls i deixa que el teu cos es plegui cap endavant i cap avall. No cal que t'arribi el cap als peus, en absolut. Però potser et ve de gust moure el coll una mica d'un costat a l'altre, deixant-te gronxar.
Una respiració més, inhala. I exhala. A poc, torna a posar el cap, uneix els genolls, dona't una abraçadeta. Torna a seure't. Una postura còmoda, cames creuades o potser t'asseus als talons o com et vulguis asseure. Du les mans als genolls i tanca els ulls o baixa la mirada. I dona't un moment per notar com et sents després d'aquesta pràctica ben curta. Quins canvis pots observar? I si no n'observes cap, tampoc passa res. Però dona't permís per sentir. Dona't permís per recordar la teva intenció per aquesta pràctica. I durant uns moments, pensa en un parell de coses per les quals puguis donar les gràcies. No cal que sigui res gaire magnífic. Potser dones les gràcies per aquest moment. Potser dones les gràcies per haver-te llevat i haver-te rentat les dents. Inhala profundament. I exhala. I quan ho vulguis, pots tornar a obrir els ulls i seguir amb el teu dia. Espero que hagis gaudit d'aquesta pràctica curta. Ens veiem a la propera. Que vagi bé.